Què tal com anem? Som a les portes d'un canvi radical en el temps. Ens arriba un front i un embussament d'aire fred que farà que les pluges arribin a qualsevol punt entre aquest divendres i el cap de setmana. I sembla que la inestabilitat es quedarà amb nosaltres durant força dies, fins i tot a principis de la setmana vinent podríem tornar a tenir pluges destacades, un extrem encara incert que haurem d'anar concretant, però tot plegat amb una clara baixada de les temperatures que farà que a partir del cap de setmana tinguem un ambient de plena tardor. De moment, però, pel que fa a les precipitacions, com dèiem, aquest divendres, el matí encara aguantarà força, amb sol combinat amb alguns intervals de núvols, boires matinals, molta humitat, i aquesta nuvolositat anirà en augment per l'oest del país al llarg del matí, fins i tot abans del migdia, amb alguna primera gotellada o algun ruixat local en aquesta àrea. Serà a partir de la tarda i vespre quan una tongada de pluges arrencarà per les comarques de Ponent, Pirineu, Prepirineu de Lleida, comarques també del sud, especialment Terres de l'Ebre, i amb el pas de les hores, sobretot entre vespre, nit, matinada, matí de dissabte, aquesta precipitació escombrarà tot el territori. Plourà a tot arreu, nit passada per aigua en general, fins i tot amb alguna tempesta intensa o algun aiguat local. Hi ha alertes activades per part del Meteocat per pluja intensa a moltes comarques i també per acumulacions importants d'aigua a la cara sud del Pirineu i Prepirineu de Lleida, i aquestes precipitacions també poden arribar, potser de forma més passatgera, a punts del País Valencià i també de les Balears. Dissabte, després d'aquesta tongada general de pluges de la matinada, matí, durant el dia les precipitacions quedaran concentrades en comarques de Barcelona, Girona, Pirineu, Prepirineu, i en canvi, segons indiquen els mapes, s'obriran clarianes amb més calma cap al sud i Ponent, i també cap al País Valencià i Balears, amb restes, això sí, d'algun ruixat. Diumenge, a partir d'aquí, força incertesa pel que fa al pronòstic, però els mapes indiquen que podríem tornar a tenir una tongada de precipitacions que afectaria especialment Castelló, comarques de la meitat sud de Catalunya i comarques de Lleida. La resta del territori, incertesa encara, però podrien quedar una mica al marge d'aquesta situació. Ho anirem seguint, en tot cas, perquè ni de bon tros tots els models meteorològics indiquen el mateix. I a partir de dilluns, la incertesa és encara més elevada, i entre dilluns, dimarts, dimecres, aquest embussament d'aire fred, aquesta dana, que ens afectarà de ple tota la península i que, depenent del seu posicionament final, doncs farà que plogui més o menys en un punt o altre del Mediterrani. Els mapes actuals sembla que traslladen la pluja, sobretot al País Valencià, dimecres potser arribant a Catalunya. Però vaja, tot plegat ho haurem d'anar concretant. I si veiem l'acumulat només fins dilluns, a partir de llavors ja veurem, els mapes de moment indiquen que a les zones, per exemple, de punts de la costa o Pirineu, Prepirineu, alguns punts s'acumularan entre 50 i 100 litres per metre quadrat, localment més, en àrees de muntanya. Déu-n'hi-do, aigua benvinguda, i esperem que regui amb ganes també totes les conques internes, especialment les del nord del país. Una bona notícia per reanimar els embassaments de les conques internes. I pel que fa a les temperatures, doncs bé, també aquest divendres baixen lleugerament, encara no gaire, ambient entre suau, fresc, al migdia, i segurament mínimes a últimes hores de la jornada, especialment a muntanya, però a partir de dissabte, clara baixada dels termòmetres, serà contundent el descens, ambient de plena tardor, fins i tot valors per sota clarament del que tocaria, i aquesta situació es mantindria encara uns quants dies. Estem parlant de moltes màximes al cap de setmana, entre 15 i 20 graus, tan sols, localment més altes al sud i encara més baixes al Pirineu. Per tant, aquesta refrescada important, insistim, ambient per abrigar-nos més que no pas aquests últims dies, i pel que fa a les mínimes, també baixaran a partir del cap de setmana i es notarà especialment aquest descens en àrees de muntanya on hi glaçarà, sobretot a les cotes altes del Pirineu, on la cota de neu anirà baixant dels 2.700-2.600 més o menys el divendres fins a gairebé els 2.000 metres de cara al diumenge localment per sota. Per tant, aquesta refrescada que també es nota pel que fa a la cota de neu. Ja veieu que hi ha força teca pel que fa a la meteorologia de cara als pròxims dies. Ho haurem d'anar seguint amb molta atenció, però està clar que és una de les situacions més importants pel que fa a la pluja del que portem de tardor. Acabem, com sempre, amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé!